contenta pel torneig que he fet i també m'agradaria felicitar a la Natàlia perquè ha sigut una final molt, molt difícil. A més, també m'agradaria agrair a tota la meva família perquè m'ha estat apoyant durant tot el torneig i els meus entrenadors també, i ara doncs a seguir millorant. En primer lloc vull felicitar la meva rival, la Judit, que ha jugat superbé, i també vull felicitar a mi mateixa perquè he fet un superbon torneig, i també vull agrair als meus pares i entrenadors per estar dia a dia i seguiré entrenant a tope. Volia donar gràcies al torneig de la Sant Casal i als organitzadors i també al Tenis Barcelona, que m'ha estat apoyant tots els dies del torneig. Ha sigut un molt bon torneig, l'he disfrutat molt. Volia donar gràcies a tots els treballadors que arreglen pistes, tot això, i al grup Partino, que hem estat apoyant tots els fins de setmana. La final ha sigut un espectacle i molt bon torneig a Álvaro García, que ho ha fet de 10. Volia felicitar i agrair als meus pares i al meu germà per acompanyar-me i que m'ho he passat molt bé i és un torneig molt xulo de jugar. Primero que todo quiero agradecer a mi contrincante por este hermoso partido, a mi club por estar a mi lado siempre y a mi familia, sobre todo porque me llevaron desde Girona a Barcelona y nos levantamos todos los días más temprano y bueno, quiero agradecer. Este es un club hermoso y un torneo hermoso. Gracias. Quiero felicitar a mi contrincante Nueva Vida por su torneo y también a mi equipo que me ha estado ayudando todo este torneo. Quiero agradecer a todos mis entrenadores del hispano-francés que me han estado ayudando todo este torneo, y a mis padres y a mis abuelos. Y bueno, el rival ha sido un poco complicado, tiene buena derecha, tiene bien todos los golpes y bueno, ha sido un buen torneo.